bon dia, som la companyia de Hulk 7 de la classe de segon E i us presentarem l'obra dels futurs. El professor d'història sí que s'ha passat en l'examen dins de 2 dies i entra massa temari. Aquest va estar aquí fins l'hora de dinar. Apa, un menys, millor ni directe a la història de Rubí. Ah, què és això? Que estrany, és un plan de l'escola. Hi ha un punt ressaltat en vermell que condueix al pati. El sudor de dir als meus companys. Sembla que podria conduir una cambra secreta. Nois, on éreu? No us trobava a cap lloc. Hola, Emily, què passa? Per què es buscaven? M'estàs preocupant. Nois, he trobat una pista que porta a un tresor de veritat. O això crec, però això no importa, només vull que veieu. A veure, ens tens intrigats. Mireu, és un plànol de l'escola. Hi ha un punt marcat amb una X. Com el mapa de pirates. Crec que allà hi ha un tresor. Però què dius, Emily? Ets boja? No pot ser veritat. Segur que només és una fantasia teva. Va, nois, passo a estar escoltant-la. Anem-nos-en. Vés-te'n tu, si t'ha de la molesta. Jo sí que la crec. Jo també. D'acord. Quin rotllo. No entenc per què us pot interessar una cerca d'un tresor que dins del sol existeix. El plan marca un punt de l'escola, així que si volem trobar tresor l'hem de seguir. Ara som a la cafeteria de davant l'edifici. Si anem per aquí i creuem el pati, trobarem la primera pista. Aquí està, ja l'hem trobat. Fossa Librarum. Això és en llatí, significa biblioteca. Anem allà. Ja estem a la biblioteca. Hem de trobar el llibre que conté la pròxima pista. Crec que podria ser un mecanisme o una maneta secreta. Sí, el que tu diguis. No siguis desagradable, Helena. Però tu l'has vist, no sap ni què està fent. He trobat un llibre que no es pot separar de la prestatgeria. No puc. Molt bé, Nani, mireu. Com el una altra cosa. Si la cerca voleu continuar, al centre haureu d'anar. Al centre... El despatx de la directora està al centre de l'escola i, a més, ens veu la més important. Yes, Ruth Helena, let's go right away. No sé què has dit, però som-hi. Si volem entrar al despatx, la tenim que robar les claus al curset ja. Vosaltres li destregareu i jo se les robo. Bé, La directora no se'n veia tot el dia. bé, llavors, a què esperem? Mira, se l'han caigut. Massa fàcil. Hola, nois. Com us heu vist? No res, Eduard. A veure, d'acord. Bé, ja me'n vaig fer un altre lloc. Adéu, nois. Adéu, Eduard. I som aquí. Recordeu, entrem i sortim. No ens pot veure ningú. No trobo res. Potser hi ha algun doble fons en un calat. Va, Emily, posa el cap com sempre fas. Ho he trobat. Oh, només hi ha una fulla amb una mena de clau. Ara sí que hem de pensar res, no reconec el lloc. Quina pèrdua de temps. No té cap sentit que hi hagi una fulla aquí i tampoc que representi cap mena de pista. Si vols, anem al pati. No pot ser. Espera, hi ha un pal just davant de la casa meva que s'assembla molt a d'aquest paper. Hem d'anar allò segur. Bé, llavors, que bé. Mireu ja llavors. Estic segura que ja som quasi al final. Encara no hem sortit del tot, però anem abans de canviar. Hola, nois. Com aneu? Què feu aquí a aquestes hores? Estem buscant un tresor a l'institut. Oh, molt bé. Doncs si el trobeu, ho podríeu ensenyar demà a classe. També recordeu que demà tenim un examen. Hauríeu d'estudiar, Sí, no es preocupi. Ja sap que som tots mal aplicats. Sí, jo només us aviso. Adéu. It's so waiting here. Què dius, què? Significa que aquí hi ha molta humitat. A veure si estudiem, A mi no em diguis que n'estudiar, d'acord? Això només és per criminats com tu. Per cridar a tu, que xuta de tothom, que sembla que et pot superar en alguna cosa. Ah, sí? Doncs tu. Ja està, noies, el Dan i jo ja estem cansats de vosaltres. Vale, llamaré. Vale.
Va, que si avui ja som a prop de trobar el tresor. Què diu el mapa, Emily? Mireu, apropeu-vos. Se suposa que ara mateix més o menys s'hi troba el pis a tota dreta. Aquesta és segona mica. Porto pales d'excavar, les necessitarem. Com que portes pares? Què saps amb pales d'acabar on sigui? Sembla mentida que ja t'hagis oblidat que vaig a l'escola de jardineria. És veritat. No trobo res, ja estic cansat. Tornem a casa i demà tornem a provar. Què dius? Ja que estem aquí, acabem la feina. I aquesta ànsia per un joc de nens, que el tresor no existeix. Com que no? I tu què saps? Estic part de tu, eh? Anna, mira, feta la nena. Ves-te'n i no tornis amb nosaltres. Emily, ens truca la policia! Bon dia, nois. Soc l'agent Stacy i aquest és el meu marit. acompanyant, l'oficial Nico. Som del cos de Mossos d'Esquadra local. Bé, ens podríeu explicar les vostres versions dels fets? Estem fent tot el que podem per trobar el responsable, ja que no ha tornat a casa des de l'incident. Un plaer, Nico. Des d'aquest matí hem estat buscant un tresor. Bé, no sabem si és un tresor de veritat, però hem trobat planos antics de la nostra escola, que porten fins a una cambra secreta i podem trobar-la. Sí, hem trobat moltes pistes i estem a punt de resoldre el puzzle quan l'Anna ens ha traït i ens ha tret l'última pista després de ficar el cop de puny a la meva germana. Ah, no sabia que buscàveu el tresor. Bé, com a consell us puc dir que es troba a prop de l'aula de gimnàsia. Gràcies, Stacy. No pensava que ningú coneixés això. De res, adeu. Bon dia, nois. Què prendreu? Posa'ns dues torrades amb tomàquet i dos cafès sisplau. El metge ens ha dit que la meva germana ja està molt millor. Aquesta mateixa tarda li donaran l'alta. Encara sort, no sé com l'Ara no ha pogut, ens hem de trobar el tresor per ella. Ara no podem abandonar. Aquí teniu les torrades i els cafès. Au, però què fas? Això dic jo, què estàs fent aquí? M'has espantat. Ahir em vaig sentir fatal després de colpejar Helena. Llavors, per recompensa a Helena, vaig venir a trobar el tresor. Ah, o sigui, n'has trobat tres, llavors. Bé, sí, just aquesta escletxa hi he trobat una cosa. Potser planen aquest caragol que no pinta res aquí enmig de la paret? Ara, tinc por, no veig res. No passa res. Mira, he trobat un cop. Molt bé, Hola, nois, moltes gràcies per venir. Però si jo visc aquí. Dani, deixa de molestar la teva germana. Saps que ha de descansar. ens anies preocupada, Helena. Com et trobes? Hi ha molt millor. Però què fas aquí? Ho sento, Helena. Ahir em vaig sentir fatal després de colpejar-te. No sóc conscient del que vaig fer i de la meva força bruta. Força bruta et donaré jo a tu. Espero i veuràs. Au, quina por. Noi, que seieu ja. Però, Emily, que aquest brut em va deixar inconscient una estona. Ja, no t'ho discuteixo. Després parleu i feu les paus. Ara volia mostrar-vos una cosa. Encara no hem obert. Estàvem esperant estar tots junts. Però si som nosaltres dins de 30 anys. Què va? Soc jo inaugurant la meva empresa, així que al final ho aconsegueixo. Són les meves noces en la Jo i la Emily. Que guai, cadascú ve el seu millor record del futur. Suposo que sí. Això em dóna una idea. Encara no hem posat nom al nostre grup. Què us sembla els futurs? Molt bé, per fi una idea enginyosa. Que graciós. S'acaba el temps, nois. Deixeu anar els llapis i lliurem l'examen. Hola, què tal? Com ha sortit? Millor que no preguntis.
estudiar res buscant el tresor. I want to find that for anything so. He trobat una nova aventura. Què has trobat ara? Una notícia a les xarxes socials d'un tresor perdut al Mediterrani. Voleu investigar? És clar que sí, som-hi!